avui anem forts. Pa de blat persa. Un dels blats més antics que avui en dia encara es conserven. Serà un pa integral en el que necessitarem els següents ingredients. 1 quilo de farina de camut integral. Si no voleu que sigui completament integral, podeu barrejar meitat integral, meitat blanca. Uns 20 grams de sal, o bé massa mare si n'utilitzeu, i si no, un parell de gramets de llevat fresc, i per últim, uns 800 grams d'aigua. Començarem el pastat i per facilitar-ho el que farem és barrejar senzillament a l'inici la farina amb gairebé tota l'aigua, deixant-se sempre una miqueta, i utilitzarem només una mà. Així amb l'altra la tenim ben neta i podem anar girant el bol. Quan noteu que ja no queda farina sense aigua, deixarem reposar aquesta massa durant 30 minutets tapadet amb un drap fins a afegir-hi la resta d'ingredients. Veureu que passat aquests 30 minuts la massa ha anat guanyant en consistència. I és que amb una farina tan gruixuda com sol ser la de camut és molt important aquest temps. Ara sí que és el moment d'afegir-hi la sal, el llevat o la massa mare, podeu combinar un dels dos, en aquest cas ho farem més senzill, una miqueta de llevat fresc, 1 o 2 grams, i d'aquella miqueta d'aigua que ens havíem guardat, doncs n'utilitzem una part per ajudar-nos a dissoldre aquests ingredients i de nou, amb una mà, a treballar. També podem amassar fent-hi aquests plecs, aquests petits cops. Així també segueixo oxigenant la massa i creant el gluten. Quan ja noteu que la massa està molt més llisa i se'ns enganxa molt menys a la mà o a la taula, ja podem donar per acabat el pastat. I el que farem és començar la primera fermentació 3 o 4 horetes a temperatura ambient, amb el mateix bol on hem pastat, i si veiem que encara la massa està una miqueta trencada, a meitat de temps, a l'horeta, horeta i mitja, farem un petit plec. El plec vol dir plegar la massa sobre si mateixa per donar-li una miqueta més de consistència. Ben tapadet, tot, que si no ens agafa fred. Ha crescut, està ben tubeta, s'ha acabat d'afinar ella sola i comencem a dividir. Amb aquesta massa de gairebé 2 quilos, us aconsello dividir-la en unes 3 porcions, el més igual possibles, d'uns 600 grams aproximadament. I, això sí, amb molt de compte, perquè aquí ja tenim gas, ja hem començat la fermentació. Farem una forma molt rodoneta perquè vagi guanyant cada cop més força, més estructura. Sempre que li feu un treball a la massa, després l'heu de deixar descansar uns minuts. Podeu preparar-vos una safata de forn amb una tela o un drap ben enfarinat perquè el pa no se'ns enganxi i començarem el format. En aquest cas farem la forma tradicional de xusco, aquell pa allargadot. Per formar, l'ideal és aplanem lleugerament, dobleguem la massa sobre si mateixa i comencem a enrotllar-la, donant-li tensió però sense fer que s'arribi a trencar. Al final, amb les mans tanquem lleugerament les puntes i ja tindrem la forma de xusco. El deixarem fermentant aquesta tela amb la lligada, o sigui, la junta, cap avall. I això, més o menys, l'ideal és que el deixem dintre la nevera fins demà. Ens és igual si seran 12, 16, 18 hores, fins i tot 24. Tapadet i anem cap a la nevera. Bona nit! I amb un ganivet ben esmolat farem un tall. En aquest cas us proposo un tall longitudinal, de punta a punta, que obri bé aquest pa, perquè pugui créixer i explotar. I ja està, cap a dintre el forn, a màxima temperatura al principi, got d'aigua per fer vapor i ja està. Més o menys la cocció durarà aproximadament una horeta. Molt bé. Mireu quina passada, quin color més rosadet i molt important, a sota, sí, el pa ens parla i ens està dient traieu-me ja del forn. Ara res, que es refredi, bon profit. La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.